celebració del referèndum per la independència el 9 de novembre. Exigir la celebració al marge de les imposicions de Rajoy, de les suspensions del Tribunal Constitucional espanyol, de les amenaces de l'Estat i de les elites econòmiques i polítiques catalanes. Perquè el futur del nostre poble no es pot manllevar de les mans de tots i totes i ha arribat l'hora d'adequar les decisions polítiques a les aspiracions populars. Ha arribat l'hora de construir un país nou. Un país nou passa per superar el capitalisme, o el capitalisme ens superarà, que garanteixin que mai no es refundarà aquest règim autonòmic, capitalista i patriarcal.